al otro lado del hilo al Cristian Ruiz. Cristian, bona tarda, hola. Hola, molt bona tarda. Què tal esteu? Hola, cariño mío, família homoparental. Cariño mío. Com esteu? Vivas. Y coleando. Y secuestradas. Y coleando. Molt bé, doncs me n'alegro moltíssim. Nosaltres també estem bé. Jo sóc el Cristian, com ja ben has dit. Som una família homoparental, juntament amb el meu home Juan Luis i els nostres dos fills, Anxo i Atlas, que tenen 8 i 6 anys, respectivament. Sí, sí. Cristian, i vivim a Cambrils, actualment. Cristian, explica'ns, tu i el teu marit, com heu viscut vosaltres? Sí. Tot el que és ser dos pares, és a dir, una família homoparental amb aquesta societat que, com comentàvem amb l'Olga, no està preparada perquè ens destructurin, no?, lo que és el nuestro concepto de família feliç. No? Bueno, diverses coses a afegir en aquest punt. El primer que tot, donar-li un aplaudiment molt gran a l'Olga i a tota la funció que està fent, que sí, ole... Sí. Perquè encara i així sembla que estem avançant moltíssim a la vida, però encara queda tant per fer. O sigui, hi ha tanta d'estigma amb la transsexualitat i, sobretot, tant de qüestionament amb la transsexualitat amb edats joves, que ole per la feina que està fent, de veritat que sí. En quant a la pregunta que me fas per nosaltres, bueno, jo crec que hi ha diferents etapes, no? Jo crec que la més difícil de totes, com és la més òbvia, dintre d'una família homoparental formada per dos nois, la dificultat més gran és arribar a ser pares, no? Òbviament, si fóssim dos noies, doncs, afortunadament, en aquest estat, doncs, tenim coberta per la Seguretat Social mètodes de reproducció assistida, no?, per ajudar les noies, o sigui que en aquest aspecte, xapó, molt bé. Però quan som dos nois, aquí és quan la cosa es complica una mica. Llavors, bueno, totes les alternatives que hi ha a sobre la taula, sí que és cert que són complicades, no? Perquè l'adopció, nosaltres, per exemple, tenim dos fills, però estem en procés d'adopció d'un tercer fill i portem 4 anys des que ens vam apuntar a llistes i portem 4 anys esperant una primera trucada. És a dir, que són molts anys. Després hi ha el procés de gestació subrogada, que és com nosaltres vam ser pares, que, bueno, que és un procés que, malauradament, a dia d'avui en Espanya o a Catalunya està... doncs, molt qüestionat èticament, no? I llavors, doncs, bueno, és una mica més complicat, no? O sigui que trist, la via sempre serà complicada, no? Sempre serà, bueno, doncs una mica complexa d'arribar a la paternitat. Dit això, en pic arribes a ser pare, clar, nosaltres és que vam ser pares a Austràlia, vivint a Austràlia, que vam viure allà 7 anys, vale? Llavors, clar, la societat funciona allà d'una altra manera molt, molt diferent. Està, doncs, bueno, la societat aquí estem molt bé, però allà està una miqueta més avançada, les ments estan una mica més obertes. Llavors, els primers anys van ser, doncs, molt gloriosos, no? Després arribem aquí i sí que és cert que en el nostre dia a dia, sí que és cert que portem aquí, vam tornar a Catalunya des de Sydney al desembre de 2019, justament abans de la pandèmia, i el dia a dia ha sigut, doncs, jo diria que com el de qualsevol família heteronormativa. És a dir, tenim amics a heteros, gais, famílies heteros, famílies LGTBI. O sigui, tenim una diversitat de famílies que en cap moment ens ha esquitxat res negatiu, res diferent. O sigui que jo crec que el principal a destacar és accedir a la paternitat, no? Que no és allò de taca, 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 a casa ja està, no? Sempre és molt més complexa que això, no? Però en pic, ets pare, arribes a ser pare, el dia a dia és, jo crec que és igual, no? Que la resta de famílies. I la gent està molt oberta, almenys a la cara, després a les esquenes. Jo no he sentit mai tampoc res a les esquenes, però a la cara... Allò et vull preguntar, Cristian, per exemple. Jo m'estic imaginant ara mateix la reunió de pares i mares a principi de curs a l'escola. Clar, allà us heu de trobar unes realitats que potser no són les més... les del vostre voltant, no? En aquests contextos, vosaltres us heu sentit jutjats... o us heu sentit criticats? Com heu viscut aquesta experiència en contacte amb altres famílies? Sí. A veure, sí que hi ha petites coses, doncs, per exemple, no?, de desigualtats, no?, que podríem parlar, no? Doncs, per exemple, a l'escola dels meus fills, els formularis que jo omplo posen nom del pare i nom de la mare, per exemple. Això és una discriminació que, bueno, se li pot donar tota la importància que tu vulguis, no?
Sí que després és cert que, clar, doncs quan vas a un col·legi que hi ha 400 famílies, doncs cada família és diferent, no? I sí que és cert que notes de vegades mirades, però, bueno, gent que no em coneix o que no coneix la meva família, ja sents de vegades, en comptades ocasions, t'he de dir, eh? Però sí que és cert que hi ha doncs, gent més conservadora o gent que pel motiu que sigui no li entra una família homoparental, com faran dos pares per criar a dos crios. També pot ser que no estiguin d'acord amb la gestació subrogada, que és com van ser pares nosaltres, llavors això també no els agrada. Sí que és cert que nosaltres hem intentat en algun moment apropar-nos a gent que ja veiem que no estaven receptius i que no volien saber res de nosaltres. Però ja et dic que això són casos marginals i esporàdics. En el dia a dia, honestament, quasi tot el contrari. És a dir, molts crios, molts amics i amigues dels nostres fills han xollat-les, diuen, escolta, que guai que tinguis dos pares, a mi m'agradaria també tindre dos pares, que no, saps? Així que, en tot cas, hem sentit comentaris positius, no? Sí que és cert que bueno, nosaltres, d'alguna manera, portem al col·le la bandera LGTBI, la bandera arcoiris, no? Llavors, intentem en tot moment ser representatius al centre de la diversitat familiar, no? Doncs, bueno, per exemple, fa poquet vam publicar un llibre que es diu Un viatge a Oz, on expliquem la nostra família, el nostre model de família, i el vam llegir al col·le a certs grups de nens petits perquè el sentissin, no? Llavors, bueno, doncs sempre intentem estar allà públics, que se'ns vegi, que els nens vegin que hi ha dos papàs, que hi ha, bueno, i que poden haver de tot, no? Jo agafo els amics dels meus fills i els hi vaig fer una mica de formació LGTBI d'inclusió, no? O sigui que bueno, si explico, doncs mira, saps com va néixer l'Anxo i l'Atlas? Saps que també hi ha famílies de dues mamàs i de dos papàs i d'un papà i una mamà i tal, no? O sigui que jo intento fer sempre, bueno, doncs això, no? Parlar del col·lectiu i tal, amb major o menor acceptació. Normalment és acceptat, però bueno, pot haver de tot. Y si no, te voy a parafrasear yo a una cantante conocida. La gente me señala, me apunta con el dedo, susurra a mis espaldas y a mí me importa un bledo. Que hablen, no importa ser feliç. I ningú pot dubtar que els vostres fills, Cristian, i que els fills de totes les famílies que acompanyeu, Olga, a la vostra associació, ben feliços al vostre costat. Això ningú podrà negar. Cristian, home... Que te tenemos cerquita. Des de Cambrils aquí és un momentet, venir, no em diràs que no. Un suspiro. 10 minutets de cotxe i jo la veritat és que no he anat mai a l'Orgullo de Tarragona. Oi, i tinc moltes doncs has de venir. Sí. I et diré una cosa. Sí, i els vostres fills han de venir també. Hombre, yo creo que los niños. Els primers. La tita Odi i la tita Zafi. Els encanta la Gerana als nostres fills, o sigui que estaran allà els primers a primera línia i reivindicant i lluitant per la causa i donant visibilitat, que és el que diu l'Olga, que és molt important, no? Ja ho va dir la Veneno, no? De lo que no se habla se desconoce, y lo que se desconoce se teme y se prejuicia y se critica. Sí, per això és tan important el Dia de l'Orgull, que sembla ser que hem avançat moltíssim, que ho hem fet, però encara no hem arribat Encara queda molt. Aún tenemos mucha plancha por hacer. Aún queda mucha plancha. Vaya, que no, ha sido un honor estar con vosotros esta tarde, de verdad. Muchísimas gracias. Pride Tarragona Podcast. L'orgull és nostre.